Improvisar no és el meu fort. Però una sèrie de circumstàncies han fet que avui haguem de substituir el Parlament de Jaume Sant Andreu per nosaltres, parlaments cavallins, entre ells el meu. I això no és fàcil, però ho intentaré. Presentant el llibre d'una persona que simbolitza per mi una tradició mil·lenària, que es perd entre el temps i la memòria, però que Mallorca té una data concreta d'inici, el 31 de desembre de 1929, amb la caiguda de Medina Mallorca. I aquest de pedra encara en té una altra, el 17 de juny de 1931, que és la data en què es va signar el Tractat de Capdepera, pel qual els moros de Menorca es rendiren a l'alt rei en Jaume, únic rei nostre, i que suposadament es va signar en el tros que avui és el recinte del castell. Aquesta tradició mil·lenària no és altra, evidentment, que la cultura catalana, que també ens va aportar el que avui és la nostra llengua, la nostra gran llengua mil·lenària, que ha sorprès a tot el món amb la seva força, la seva creativitat i el seu gran esperit de supervivència, com demostra el fet de ser una de les llengües més vives a la gran xarxa mundial que és internet. Aquesta tradició, aquesta cultura, no s'ha estroncat fins ara gràcies a persones com Climent Grau i tot el que ell representa, perquè els vents en contra d'ella sempre han bufat més fort que els vents de bo, si més no, de fa 300 anys ençà. Però, com deia, persones com Climent han fet que aquest mal vent no la vingui cap al cementeri. I per això, avui som aquí, per agrair la tasca feta fins ara a l'Amon Climent i a molts altres que, com ell, ens han regalat aire fresc per respirar. Perquè Capdepera ha aportat també el seu granet d'arena que ajuda a omplir aquesta gran platja oberta a tots els mars que és la cultura catalana. Ja el 1903, mentre col·laborava amb el Samuel Coé amb les tasques del diccionari, Joan Alsina i Melis, de Casas Conxes, va escriure: les relacions que els seus treballs originen entre Catalunya, València, les Balears i el Rosselló asseguraran i entrunyenyaran els vincles que naturalment les uneixen, fomentaran l'amor recíproc dels seus respectius pobladors, els infiltraran la idea mai prou compresa de que no hi ha regions filles, sinó que totes són germanes, ben germanes, per millor dir, membres d'un cos únic, parts integrals d'un sol cos orgànic i que, com les dels éssers animats, abandonades a si mateixes, no tarden en posar-se. Els convenceran de que si volen tornar al temps de l'avió i no volar a esmicolar-se al fons de l'abisme, han de lluitar fortament units com el que són, com a membres d'una gran família, com a ciutadans d'una mateixa pàtria. I aquests efectes són de tanta transcendència, almenys com els fonaments científics i literaris. Quan Alsina escrivia això, el 1903, començava una etapa en què semblava que tot era possible i la nostra cultura, a més del gran diccionari, es va dotar d'altres instruments necessaris per assegurar la nostra supervivència com a poble. Tota aquesta tasca, que jo avui no t'entenc de dormir, es va veure tallada per la gran disbauxa violenta que fou la Guerra Civil i la no menys violenta postguerra, que tants somnis va malmetre i tantes voluntats va causar. Fou durant i després d'aquest parèntesi que es va reanudar la tasca i fou aquí on homes com en Climent Grau
agafaven un paper protagonista per aportar-nos de nou a seguir el fil de la història mil·lenària que tots nosaltres, encara avui, protagonitzem. Tota aquesta feina titànica, contra totes les adversitats, ja ha estat prou destacada i enumerada. Per tant, jo m'ho faré avui. Només vull dir, ja per acabar, vull destacar que pertany a aquesta tradició mil·lenària, com deia abans, protagonitzar aquesta gran epopeia increïblement rica i enriquidora no es fa només per qüestió de naixement, sinó sobretot de voluntat. Això vol dir, senzillament, que està obert a tothom qui vulgui participar. A Rojos, per exemple, en 1903, no se sentien implicats en aquesta tradició cultural. Volien fer la revolució mundial i veien la cultura catalana com una cosa d'estar per casa, acabada, en mans de capellans, frades i monges i gent torta en general. I no pensaven que la llengua catalana fos un instrument imprescindible per lluitar en contra de les injustícies humanes i internacionals, sinó que més aviat era perfectament imprescindible. I això va anar canviant. Finalment, els rojos cavallins i fins i tot alguns dels mundials també s'implicaren en aquesta tradició. I aquesta implicació ha donat els seus fruits, del qual jo ara em vull destacar sobretot un. Joan Brai, fill de rojos. Roig ell mateix i un gran escritor en llengua catalana de la qual em va ser un ferm defensor. Per tant, les coses canvien. Les ideologies van i venen. I la llengua catalana serveix per explicar tots aquests canvis, però al mateix temps ens agermana i ens acosta a les coses eternes i que van més enllà d'aquest miserable dia a dia que ens ha tocat viure. I per això, i ara sí que cap, la feina que ha fet Clement Guerau, Climentó i Mussí serà recordada i respectada no només a Capdepera, sinó a qualsevol lloc del món on hi hagi persones en seny i rauxa suficients per a reconèixer el que té valor i el que no té. Alguns pensen que la traïció d'alguns mallorquins acabarà amb aquesta transmissió cultural mil·lenària, com he dit un parell de vegades. Però segurament no serà així, perquè avui, sobretot avui, poden dir ben fort i ben clar i català que mentre hi ha vida hi ha esperança.